Benvinguts a Déu en la de tots, a punt de nàixer. Aquesta setmana estem celebrant el 25 de desembre, el Nadal, perquè és una data molt important. Gràcies a aquesta data estem tots connectats. Un 25 de desembre, als Estats Units, en 1990, es va fer la primera prova de la World Wide Web. Internet va néixer. A més, uns anys enrere, també es van connectar dos mons, gràcies a la Santa Maria, la caravela que va arribar a Amèrica. Però hem d'anar uns anys més enrere, perquè al segle IV els cristians van decidir que un 25 de desembre, 3 dies després del solstici d'hivern, anàvem a recordar el naixement de Jesús, el sol del món, la llum del món. Ell vol estar prop de nosaltres. Jesús va vindre per a connectar a Déu amb l'ésser humà. Ell no és un Déu llunyà, sinó que està prop de les necessitats. Així nosaltres també hem d'estar prop de les persones. Per això, avui anem a conèixer de prop el Consell Evangèlic de la Comunitat Valenciana i les iniciatives en les que està involucrat. Estem amb Javier Piquer, el president del Consell Evangèlic de la Comunitat Valenciana. Molt bon dia. Conta'ns, Javier, què és el CECVA? Molt bon dia, Àlex. El Consell Evangèlic de la Comunitat Valenciana, també conegut com el CECVA, representa davant les autoritats autonòmiques, provincials i locals a les esglésies evangèliques o protestants de la Federació d'Entitats Religioses Evangèliques d'Espanya, FEREDE, que tenen domicili social o lloc de culte dins del territori de la Comunitat Valenciana. Bàsicament, el CECVA col·labora amb la FEREDE en el compliment de l'acord de cooperació signat amb l'Estat espanyol l'any 1992. D'aquesta manera, contribueix a fer real i efectiu els drets a rebre ensenyament religiós evangèlic als col·legis i instituts, així com a rebre assistència religiosa evangèlica als centres penitenciaris i hospitalaris. D'una altra banda, a través de Diaconia Comunitat Valenciana promou la coordinació i l'acció conjunta de les esglésies i entitats socials evangèliques en matèria d'acció social per ajudar a les persones vulnerables o en situació d'exclusió, de risc d'exclusió social. Finalment, a través de la seva Conselleria de Joventut i Esport, promou les jornades d'oci saludable per a previndre l'alcoholisme, les drogodependències i l'abandó escolar. I per què és important que les esglésies de la Comunitat Valenciana estiguen presents en tots aquests contextes que parles, dels hospitals, els col·legis, els centres penitenciaris, amb la joventut? Per què hem d'estar allà? Hem d'estar, simplement per seguir l'exemple del nostre Senyor Jesucrist. És dir, ell és el primer que va dir que quan nosaltres visitàvem a la persona que estava en la presó, a la persona que estava malalta en l'hospital, o cuidava, estava interessat en cuidar dels xiquets, dels joves, dels adolescents, nosaltres també hem d'estar ahí, simplement per coherència. I lògicament també ajuda a poder donar un testimoni conjunt d'unitat que afavoreix el coneixement de l'Evangeli i fa possible que Jesucrist siga conegut per la societat. Moltes gràcies, Javier. Bon Nadal. Bon Nadal. L'essència del Nadal són els regals, la gràcia, un regal immerescut. Quan la Bíblia parla de Jesús, el nomena Emmanuel, Déu amb nosaltres. Jesús ens ensenya que la generositat és l'estil de Déu. I avui tenim l'oportunitat de practicar la generositat, sobretot a les persones que més ho necessiten, recordant que el millor regal que Déu ens ha fet i que nosaltres podem fer a les persones és la nostra presència, estar amb ells. Estem amb Javi Noguera, president de Diaconia. El Nadal és Déu amb els necessitats. Com fa el Consell Evangèlic per estar amb les persones més vulnerables? Pues verdaderamente, Alex, una de las cosas que más nos preocupa son aquellas personas que lamentablemente no tienen un techo donde dormir, pasan mucho frío
y creemos que es necesario que como cuerpo de Cristo que somos, ¿no? Y como personas que buscamos ayudar a los demás, intentar de alguna forma hacer que puedan pasarlo un poquito mejor estas Navidades. Ese es nuestro objetivo prioritario este año. Quines iniciatives esteu fent per a complir-les? Pues estamos creando un kit que se llama la Bolsa Vital, donde lo que buscamos es proveer de ropa térmica y técnica para que la gente que está durmiendo en la calle pues pueda dormir pues en mejores condiciones. La idea también es colocarles o una chaqueta o un saco de dormir para que ahí donde estén pues puedan estar pues pasando menos frío, y sabemos que en estos meses las temperaturas cada vez van a ser peores y que puedan tener pues al menos puedan pasar una noche con un poquito más calentitos. Ese es nuestro objetivo. I d'on obteniu els recursos? Perquè tot això té un cost i d'on neixen els recursos? Pues tenemos bastantes personas que nos ayudan, personas y entidades que son entidades colaboradoras y que promocionan esta actividad. Tenemos a las iglesias bautistas de la Comunidad Valenciana que nos ayudan con recursos económicos para poder comprar. Tenemos algunos deportistas de élite que también nos están ayudando, y tenemos la ayuda también de Decathlon, con la compra, el 90% de la compra la hacemos ahí. Ellos nos bajan los precios, nos donan mucho material y son una de las personas y entidades que más nos ayudan. Amb la Covid entenc que serà molt més difícil ajudar a la gent. Quins canvis heu tingut que fer per a continuar amb esta obra? Pues durante años atrás nuestro objetivo era la cena de Navidad, donde buscábamos que estas personas que no tenían donde dormir pudieran pasar una noche, una velada, pues con conciertos, con una comida adecuada, con regalos, y debido pues a esta situación hemos visto que eso sería muy difícil de hacer y hemos transformado esta actividad en la creación del kit Vital, con el objetivo de que podamos llevarles y acercarles a donde ellos están, al propio río, la misma noche de Nochebuena, este kit para que puedan tener pues, un regalo por parte de todos nosotros. Tu també eres el responsable de Joventut i Esports del Consell Evangèlic. N'hi ha algunes iniciatives cara a cap d'any o al principi de l'any que ve que pugues contar-nos dels projectes de futur? Pues en primer lugar vamos a contar con toda la plataforma de jóvenes para poder llevar a cabo este proyecto. Las personas jóvenes son las responsables de organizar estas bolsas y también de distribuirlas posteriormente para el día de Nochebuena. Y nuestro objetivo es que conforme vaya progresando y vayamos viendo que la luz, ¿no?, a esta situación tan complicada, pues estamos generando una plataforma para que los jóvenes puedan estar conectados y podamos ayudar a muchas familias que durante este 2021 van a pasarlo mal, ¿no? Y el objetivo es que estos jóvenes sean el brazo ejecutor, por decirlo de alguna forma, que ayuden a las demás personas que lo están pasando mal. Bueno, pues que Déu esté amb vosaltres. Moltes gràcies, Javi. Bon Nadal. Se veig en prompte. Gràcies. Aquest any hem disfrutat del Nadal més esperat, sobretot per als xiquets i les xiquetes que han tingut un any molt estrany, ple de canvis, on han tingut classes online, han tingut que absorbir moltes mesures de seguretat i, a pesar de tot, han continuat estudiant per el futur del nostre país. Per això anem a parlar amb Noemí, una professora d'ERE a un col·legi al barri de la Coma, a València. Noemí, tu eres de Madrid i portes 2 mesos així a València. Des d'octubre donant classes d'ERE, estàs adaptant-te a una nova ciutat, a una nova realitat i damunt en aquesta situació de pandèmia, i estàs donant l'assignatura d'ERE. Conta'ns què és aquesta assignatura, com estàs? Molt bé, la ERE és l'abreviació de la paraula Ensenyament Religiosa Evangèlica. És una assignatura que està dins del currículum i s'ensenya en educació infantil, primària i secundària. Per a un cristià evangèlic, la religió no es tracta d'un conjunt de ritos religiosos, sinó d'una relació amb Déu. Per tant, i des de l'assignatura de l'ERE, els que tracten és la lectura de la Bíblia, en adorar a Déu i aprendre de Jesús com el millor exemple que s'ha de seguir i com el nostre Salvador. I quin és el perfil dels alumnes amb els que treballes? Tots els valencians hem sentit alguna vegada parlar de la Coma de Paterna. Però la Coma de Paterna està habitat per persones de múltiples nacionalitats i, com en qualsevol altre lloc, té múltiples necessitats econòmiques, afectives, socials i inclús laborals. Igual passa amb l'alumne d'aquest centre. En major o menor mesura hi ha alumnes amb més o menys dificultats. Com a professora d'ERE
aquests factors no suposen un problema per a la nostra missió, que és que l'alumne entenga que a pesar de tot, el que els puga passar, Déu mai les va a deixar. I hi ha alguna necessitat més enllà de la qüestió educativa, d'ací en el col·legi, que com a professora d'ERE has d'abordar amb els xiquets? Alguna necessitat emocional o... A veure, estem vivint una situació un poc difícil per a les famílies, com és la situació del Covid, perquè el Covid ha creat por, incertidumbre, i això ha provocat que moltes alumnes no estan arribant a l'escola. Ha generat un absentisme en la majoria del col·legi. Això dificulta molt l'aprenentatge i l'ensenyament de qualsevol assignatura, no sols la religió evangèlica. Per això crec que és important treballar amb les famílies i donar-li l'esperança i la tranquil·litat de que l'escola és un lugar segur, perquè considerem que és important que l'alumne entenga i treballi el concepte de que que puguen entendre que Déu està amb ells. De la mateixa forma, nosaltres com a professora, en el meu cas com a professora d'ERE, el que tracte és de ser exemple com Jesús ho va fer amb la gent d'aquesta època, i per això considero important passar temps amb ells. I estem a Nadal, en meitat de la pandèmia. Quines iniciatives estàs fent com a professora d'ERE per a celebrar el Nadal, per a recordar el naixement de Jesús? A veure, el Nadal per a moltes persones és reunir-se en família, és estar en pau. I buscar moments per a reconciliar-nos, també és moment per a compartir en família i compartir regals, però la realitat és que el Nadal no va ni de regals, ni de menjar, ni que les coses en casa estigueren bé o mal. El Nadal es recorda que Jesús va néixer, i això és el que canvia tot. Pots creure o no en Déu, però ningú pot negar que nasquera. I quan entens el per què ho va fer, al final la teua vida canvia. Eixa realitat és la mateixa, independentment de que n'hi hagi Covid en l'escola o no. Gràcies, Noemi, per aquest missatge de Nadal. I efectivament, si Déu va poder néixer en el segle I, també pot néixer en els nostres cors enguany. Moltes gràcies. Aquesta no és l'única pandèmia que ens oferta al món. La primera de la que tenim registre es va donar al segle II, a l'any 165, baix l'imperi de Marc Aureli Antonino. Es coneix com la febre antonina. Els historiadors diuen que 2.000 persones al dia, només en Roma, perdien la vida. Un terç de la població va desaparèixer en els 15 anys que va durar la pandèmia. En aquell segle, un grup reduït de cristians, de seguidors de Jesús, van canviar la cultura, perquè no fugien, basats en la compassió que el naixement, la vida, la mort i la resurrecció de Jesús els havia ensenyat, atenien als malalts. Van ser els primers hospitals i, a pesar de que es jugaven la vida i molts es contagiaven, només amb un poc de sentit comú, llevant als malalts, donant-los de menjar i de beure, molts es van recuperar i a poc van canviar la cultura romana on fugien de la malaltia per una cultura hospitalària, on podien atendre a les persones que més ho necessitaven. L'esperança, la compassió i la misericòrdia es va convertir en l'eix central de la nova cultura que estava sorgint a l'imperi romà i que avui és el fonament de la cultura del nostre continent. La Bíblia diu que la llum va vindre al món. En meitat de la foscor, de l'oscuretat de la nit, Jesús encara pot brillar. Només hem de deixar que nasca als nostres cors. A l'Evangeli de Lluc, la música vesteix tot el Nadal. Per això anem a sentir un clàssic, O Holy Night, en la veu de Marcos Martins. Oh, Santa nit, les estrelles brillen, és la nit del naixement del Salvador. Es trobava el món
que hi vingué i vam sentir el seu calor. Una esperança alegra el món cansat, s'inicia un nou demà gloriós. Oh, agenollat, ho escolta vels dels àngels. Oh, nit divina la que va nàixer Crist. Oh, nit divina la que va nàixer Crist. Fall on your knees, oh, hear the angels' voices. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. Oh, night divine, oh, night when Christ was born. It was divine, you are divine, love. And that's why we worship, and that's why we give praise, and that's why we adore you. To this day, and that's why we worship. Oh, te adore Déu, that's why we praise you, that's why we lift up our hands and receive your healing, your blessing. To Him vas cambiar, to Him vas cambiar, Déu, to Him vas cambiar. Oh, that's why we worship, that's why we worship, 'cause you change our lives, God. You change our lives, God. And we worship and we adore you because of that divine, divine nit divina. Si Jesús, la llum del món, va néixer en un pessebre brut, també pot néixer en el meu cor. Aquesta és la nostra esperança, el millor regal del món. Emmanuel, Déu amb nosaltres. Bon Nadal, cadascú a sa casa i Déu en la de tots.